fent la ruta dels diumenges, vestit ben còmodament, amb la meua motxileta a l'esquena i lentament surto d'hora que he quedat. La digo, surto d'hora que he quedat. Una de les coses més boniques que em va arribar, és que antigament la gent explicava històries i cantava cançons a la vora del foc, no hi havia tele. I això és una cosa que crec que queda explicat aquí, i que es busca aquesta energia, aquesta cosa de proximitat, de que la música i el text transmès oralment agafi cos. Sento flors que davallen el meu entorn. Ja et fotran! El diluvi del secà és una història recopilada per en Pep Coll en un llibre que va fer que es diu Muntanyes maleïdes. És una història del Pallars que és una història per adults, picaresca i culs i insults i una mica de tot. Es bufega tota ràbia, és perseguit entre cap de cap. Estreja el camí amb ulls de brasa. És un ferro calent, és un ferro roent. Sembla que avui el ferrer va de caça. El que he fet és una proposta d'una adaptació d'un conte presentant tota una sèrie de personatges i en cada personatge fer com un leitmotiv, O sigui, que cada personatge tingui un estil de música. El missionista té una manera de cantar, el rector també, i busca una mica recursos de la música popular del món, al final. Des de la bossa nova fins a la sardana, una mica de tot. Si mig món és Sodoma i l'altre mig és Gomorra, no dubteu que l'aigua és bona. Al final, el més important de tot és que en un moment ens trobem la gent i puguem compartir una bona història, senzilla, musicalment també fàcil que arribi i que ens faci entrar en un discurs de jo estic amb vosaltres explicant-vos això. I ja està. Renteu-vos tots les mans.